I ara cercam els noms de persones que treballaven a una possessió mallorquina. A veure... Amo? Amores? Llegit amb ordre normal, amo? Qui amo? Amo? Sí, capó? Capoles? L'última línia, de dreta a esquerra, senyor. No sé. Ah, senyora, senyor. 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 Madonna. Mm. Aquí a la inversa, Madonna. Madonna. Ruïnes. No és fàcil, no, eh? Que em porto tres. Quarta. Pagès. Aquí tirant cap amunt, pagès. Pagès, en vertical, de baix cap a dalt. Queda una. Majoral. Majoral. Tot fins.